Pues la primera pregunta, Dani, no sé si canvia molt aquest horari per vosaltres, que esteu acostumats a fer partits de nit, no sé si això es pot preparar durant la setmana, si s'entrena... Bueno, sí, jo crec que sí que es pot preparar. Bueno, portem tota la setmana fent entrenaments matí, i normalment els entrenaments més tàctics i més de jugar els fèiem per la tarda, i bueno, aquesta setmana ho hem canviat. I bueno, no és el primer cop que juguem pel matí, sí que és veritat que normalment juguem els divendres a la nit, però bueno, no crec que sigui cap inconvenient. Bueno, els resultats d'ahir, el Burgos va tornar a guanyar. Sembla que és l'equip que està allà apretant, no? Sobretot en aquestes últimes jornades, que porta una bona ratxa. Vosaltres esteu a dalt igualment, però no sé si us fixeu, no?, en aquestes coses, amb els que venen per baix, en com van les dinàmiques. Bueno, la veritat és que des del primer partit, sempre, jo crec que com ens ha dit el Joan, ens hem de preocupar de nosaltres mateixos, d'anar partit a partit. Sí que és veritat que bueno, Burgos està últimament jugant molt bé, guanyant els partits amb bastanta solvència i li va costar bastant més. Però bueno, estem primers i depenem de nosaltres mateixos. Tenim un partit a casa i intentarem treure'l endavant. Partit especial a nivell mediàtic, som un equip que s'ha parlat molt al llarg de tota la temporada de vosaltres i suposo que el pla individual també de molts de vosaltres. Suposo que demà una mica, no sé si teniu això al cap o com ho afronteu. Bueno, no, la idea és que ni pensem en això. Jo crec que bueno, un partit més contra un equip que també està bastant bé últimament, estan anotant molt, són l'equip que més fica de la competició. I bueno, ja et dic, un partit més, intentar guanyar-lo i seguir sumant. I el meu company, l'adaptació, bueno, suposo que et trobarà una mica de feina dur i content, no? No, la veritat és que molt bé, és molt bon... Bueno, ja el coneixia de... M'havien parlat d'ell molt bé i és molt bona persona, s'ha acoplat molt ràpid i ha sigut bastant fàcil, la veritat. Tens una pregunta més? Perfecte. Pots fer una mica de balanç de la setmana i del rival de demà, però en castellà, que així com ho publiquem? Sí. Bueno, pues... Durante la semana hemos cambiado sobre todo eso, el tema de los entrenamientos. Hemos hecho los entrenamientos más tácticos y de juego por la mañana para adaptarnos al horario del partido. Y la verdad es que muy bien. Román empezó a entrenar con nosotros desde el martes, creo. Y yo creo que se ha adaptado bastante rápido al grupo, lo ha puesto muy fácil. Y bueno, yo creo que mañana ya estará preparado para ayudarnos. Y sobre el rival, bueno, es un equipo que han ganado 3 de los últimos 4, están anotando mucho, están viendo el aro con mucha facilidad y es un equipo que juega muy rápido, le gusta jugar ataques muy rápidos y tiros rápidos. Y bueno, intentaremos ponerles problemas, que no puedan imponer su ritmo y llevarnos el partido. Vale, una pregunta más.